Espurnes d'arxiu. Els Olímpics de 1924. José Pinillo. José Manuel Pinillo, Sevilla, 1902, Barcelona, 1968, va ser un nedador andalús que va triomfar al Club Natació Barcelona. Durant la seva infància, els seus pares van emigrar a Catalunya a la recerca d'oportunitats. De ben petit, participava en les competicions del mateix club, molt actiu en els primers anys de la seva creació al 1907 i des de 1921 en les de la recent fundada Federació Catalana de Natació, FCN. El 1922 van començar els seus èxits en proclamar-se campió de Catalunya i Espanya en 100 metres lliures i relleus 5x50 metres lliure. Aquella carrera el va catapultar a la internacionalitat, fins i tot als Jocs Olímpics. El mateix 1924 va batre el rècord de 100 metres i 200 metres lliures. En dos anys havia baixat en més de 6 segons la seva marca gràcies al seu entrenador, Félicien Cubert, que el va ajudar a millorar els girs i les sortides. Als Jocs Olímpics de París va nedar a la piscina de Torelles als 100 metres lliures, on es va imposar el mític Johnny Buismeller, i als relleus 4x200 metres lliures, proves en les quals va assolir la 29a i la 13a posició respectivament. Pinillo va dominar velocitat lliure durant els anys centrals de la dècada dels 20, assolint fins a 13 títols de campió de Catalunya. En total va batre fins a 22 rècords nacionals en les proves de velocitat lliure.